feu aquí, en aquest cas a Gavamar, quin serà el leitmotiv de la mateixa? Bueno, aquesta, com dius tu, és la tercera, aquesta és la de mobilitat i via pública, un tema que és molt important a tots els barris, però que aquí a Gavà també és un tema molt candent. Tenim tot el tema de manteniment d'asfaltat, etc. Fa 2 dies, que va ploure, que va fer un xàfec, que estaven tots els carrers amb un pam d'aigua, tenim tots la problemàtica de les arrels dels pins, i no és només aquí a Gavamar. Si agafem l'autobús a Gavà i algun carrer, també, que a mesura que va baixant l'autobús, plap, plap, anem a fer un parell de vots. Per què? Perquè l'asfalt està malament. Llavors, tot aquest tema de vialitat, el problema d'aparcament, el problema de circulació, és un tema important a tot Gavà i de manera especial també aquí a Gavamar, sobretot lògicament a l'estiu, que cada any es fa un pla de viabilitat i cada any es canvia, el qual vol dir que no els hi deu agradar gaire el pla de viabilitat que han fet, amb la qual el que hi ha que fer és escoltar els veïns, fer-los partíceps del pla i mirar entre tots de buscar la solució. Però en definitiva avui concretament és vialitat i espai públic amb tota la seva dimensió dels diferents barris de Gavà, perquè també tenim altres barris com la Sentiu, on les voreres estan molt malament, Can Tria s'ha fet alguna cosa, però també continuen hi havent problemes. En definitiva, el conjunt de Gavà de vialitat via pública.